Com que hem de parlar de la cuina, és evident que a la cuina hi ha coses. Hi ha objectes i no només substàncies. Quan jo dic això, vull dir que a la cuina, una cuina qualsevol, de restaurant o de casa, hi ha, per exemple, un conill. Un conill no és una substància, un conill és un enciam. Ah, perdó, un conill és un objecte, com un enciam. Disculpeu. Com un enciam és també un objecte. Hi ha objectes, però també hi ha substàncies. A la cuina hi ha substàncies pures, per exemple, hi ha sal, hi ha sucre, hi ha aigua, hi ha barreges simples, barreges naturals, com pot ser l'oli o com pot ser el vinagre. L'oli, encara que us sembli que és una substància pura, des del punt de vista de que no li han posat res, és una substància pura, però des del punt de vista químic és una barreja de moltes substàncies diferents que l'olivera fa per si sola, i és una barreja. Doncs bé, hi ha substàncies pures, hi ha barreges simples, hi ha barreges molt complexes, com les salses o la llet o altres coses, i finalment hi ha objectes. Tot l'altre són objectes. Objectes alguns que són naturals, com pot ser un conill o l'enciam, o objectes artificials, com pot ser un fideu o com pot ser una llonganissa, que són objectes que no existeixen a la naturalesa i que algú els ha fabricat. Finalment, la cuina és complicada perquè els productes culinaris no sempre els podem abordar des d'una manera, diguem-ne, coneixent de què estan fets. I per això és una miqueta complicat, això. Que hi ha coses, és evident. Que els hi passen coses, que hi ha fenòmens, és també evident. Per saber que els fenòmens aquests s'ha de saber mirar. Saber mirar vol dir fixar-se en coses que potser un altre les veu i no se n'adona. Si vosaltres agafeu llaunes de Coca-Cola i les tireu a l'aigua, doncs observareu el que ja us podeu imaginar, que les llaunes es mullen. Però potser observareu també una altra cosa, i és que unes llaunes floten i les altres no floten. Jo no sé si us ho havíeu fixat amb això o no, i és curiós que les que floten són les de like o zero. I probablement no sigui una casualitat, probablement sigui que algú ha dissenyat això. Si sabeu mirar, veieu aquest fenomen. Si no sabeu mirar, no l'hauríeu vist, no us hi hauríeu fixat. Per tant, la primera condició per fer una mica de ciència és saber mirar i que cridi l'atenció alguna de les coses aquestes.